de l'infant. La regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ofereix aquest estiu un seguit de visites guiades al patrimoni local. A l'Hospital de l'Infant Pere del segle XIV, a les fortificacions de la Guerra Civil al Coll de Balaguer, al poblat diferença de l'Hospitalet i al Molí de l'Oli de Vandellòs. L'oferta d'activitats està adreçada tant a adults com a infants i té per objectiu donar a conèixer d'una manera lúdica i activa els béns patrimonials principals del municipi. Les excursions es podran fer del 30 de juny al 9 de setembre. A més, durant aquests dies a la façana de l'antic hospital s'hi projectarà el mapping, l'espectacle audiovisual en 3D amb música, efectes sonors i de moviment en què s'explica la història d'aquest territori i de la construcció i remodelació de l'edifici medieval. En concret, serà els dissabtes i diumenges a les 10 i a 2:15 de la nit. Les visites al centre de visitants de l'Hospital del Coll de Balaguer en concret seran de tres tipus, unes adreçades al públic en general, unes dirigides a les famílies amb una gimcana i unes nocturnes que inclouen un tast de vins locals al pas de ronda de l'Hospitalet. Es pot trobar més informació i reservar les visites al web de Cultura a l'Abast.